Molt bé, gràcies. Com sabeu, en el 2023 vam ficar com a objectiu desenvolupar un pla estratègic que no sols fos una ferramenta de planificació i de gestió, sinó que també fos un element de motivació que alinearà l'organització de cara a uns objectius comuns. Estem molt contents del desenvolupament d'aquest pla. El grau de compliment ha sigut molt elevat, hem complit els objectius al voltant del 95%, hem millorat molt els ràtios, com ara veureu, tant el ràtio de solvència com el ràtio de benefici, com el ràtio de morositat. Hem obert 3 noves oficines en aquest pla, una en Alacant, una en Paterna i fa un mes vam obrir en Elx. Hem culminat un procés de relleu generacional amb èxit, s'ha renovat pràcticament més del 50% de l'equip directiu. I suposa que també heu vist com la Fundació Caixa Ontinyent està adquirint un elevat protagonisme i hem sigut capaços de dotar en aquests 3 anys 4 milions d'euros com a obra social. Per tant, el balanç ha sigut molt positiu. Això ha fet que es situem per damunt dels objectius que teníem marcats en aquest pla de 2025 en inversions creditícies. Per la banda de la captació de recursos dels nostres clients també hem millorat el pressupost que teníem, s'hem situat ja pràcticament en 1.400 milions d'euros de recursos gestionats de clients. El creixement ha sigut superior al 6%, quasi del 6,5%. En el que es refereix a l'enfortiment financer, comentar-vos que des del punt de vista econòmic hem guanyat 17 milions d'euros, això significa un creixement del 12%. El compte de resultats bàsicament ha anat molt bé, sobretot en allò que està referit als ingressos recurrents. Ja sabeu que després distribuïm aquest creixement, per una banda a la societat li donem 2 parts, una a través dels impostos, l'impost de societats, que han sigut 3,2 milions d'euros i que això al fi i al cap va a parar a la societat, però també per altra banda en el tema de lo que són l'aportació que tenim a l'obra social, que l'aportació que tenim a l'obra social ha sigut enguany de 2,8 milions d'euros que permetirà invertir en obra social aquest any que ve aproximadament 3,8 milions d'euros. I per últim tenim la part que va a enfortir l'empresa, a permetir-nos créixer en inversions creditícies, és a dir, incrementar els nostres recursos propis. Ahir van 11 milions d'euros, han anat a parar 11 milions d'euros. Això ens ha situat en un ràtio de solvència de capital, el que segur que coneixeu com a C1, del 24,2%. Este és el rati més alt que hem tingut mai en Caixa Ontinyent. I el pla, com podreu imaginar, és molt complex, hi ha més de 90 objectius, però jo us faig un resumen en 3 grans eixos principals. Un primer eix que és al voltant del qual gira la nostra actuació és que la idea o el que volem ser és una entitat valenciana financera de referència. Per tant, tenim que apostar en aquest sentit i d'ahir que es plantegem l'apertura de noves oficines. Entre 3 i 6 oficines serà el que intentarem obrir al llarg d'aquests 3 anys. Després, un altre segon objectiu, també molt important, és lograr o aprofundir aquesta combinació que estem tratant de desenvolupar d'una banca relacional, una banca personal d'atenció al client, junt a una major digitalització i modernització de l'entitat. Però també estem tratant d'ampliar horaris d'oficina, tindre horaris d'oficines segmentades d'acord a les necessitats de cada oficina, atenció especial als majors, per continuar aquest model de banca relacional on tots sabeu els clients cada vegada venen menys a les oficines, però quan venen són operacions o qüestions més complexes que necessiten un grau d'atenció més important. I el tercer gran objectiu seria la millora dels processos interns
la millora dels processos interns per tal de ser més eficients i més àgils. I així juga un paper molt important la motivació del personal, on anem a insistir sobretot.